Posidonia Audiosèries. Corre, Mars, arribarem tard. Vaig. Des d'ací no veurem res. Anem més endavant. No et saltes. Ah, sí, ja va bé. Tot el pont de comandament mirant darrere del cristall, com si fora una operació de cor. És una cosa més transcendental encara. Està en joc la vida de molta gent. No només d'un malalt de cor. Les doctores saben què es fa. Qui són? Godfrey, Rullner i Viagener entraren en la missió per aconseguir teleportar aigua d'un got a un altre que estava a 300 quilòmetres. Suposar una fita. Teleportar en substàncies macroscòpiques. Transportar nanobots no és menys difícil. Un humà no ha estat mai tan lluny de la Terra. A causa de la relativitat, el que als nanobots els durà uns 200 anys reequilibrar la població de neandertals, a nosaltres ens pareixeran només uns segons. És una operació delicada perquè les doctores tenen poc marge de maniobra. Si es despisten un segon, perdran dècades d'intervenció a la Terra. Podrem veure quasi immediatament el resultat al monitor de Diarc. La missió dels nanobots és descendir a la Terra des de l'estació orbital i desatomitzar el 20% dels neandertals que poblen la Terra. Des d'ací, des del pont de comandament, els experts sociòlegs, psicobiòlegs i biòlegs han dissenyat el patró de desatomització que dirà als nanobots quina mena d'espècimens han de ser corregits. Està repartit entre cries i adults de diferents rols i estatus socials. Així assegurem que s'arreglen els desajustos que hi ha. Tot està preparat. 4 milions de nanobots tenen 2 segles d'ardu treball. Només estrenen configuració, es llançaran sobre la Terra des de 470 quilòmetres d'altura per rastrejar la superfície del planeta per trobar els neandertals. Doctora Rullner, tot preparat? Sí. Hem acotat la cerca al nord d'Europa, que és on es troba la majoria dels individus. Una vegada arriben a 50 metres sobre la superfície terrestre, es desplegaran en forma de mantell. Així, si un troba un patró atòmic de neandertal, dirigiria els altres nanobots cap allà. El desplegament es produirà a una velocitat de 10 metres al dia. Així, en uns 200 anys, estarà acabada la correcció. Uns segons així al Diarc. Passaran calamitats pròpies d'un clima de postglaciació. Qualsevol ésser humà passaria penúries, però un nanobot pot suportar-ho. Missió Renaissance. Massacrar 20.000 neandertals és renaixer? Si ara ix mal alguna cosa, el fem els 990 anys de missió i tot el reinici. Quina salvatjada. Increïble. Si falla, quan tornem, no trobarem res del que esperem. Preparada per iniciar la correcció. Espere confirmació. Avant! Comencem! Han detectat patrons coincidents al sud de la xarxa. Allà van tots! Tot està correcte, capità. Hem tingut èxit. Enhorabona, professores! Enhorabona. 20.000 persones acaben de morir. Apagant equips. Content? Com no estar-ho. Tot ha eixit bé aquest matí. Continua la missió. No t'has parat a pensar en què vol dir tot el que ha passat? Què vols dir? Al sud de França, mare i filla arrepleguen baies d'un arbust baix. La xiqueta es punxa amb una branca i de la seua dura pell brolla una gota de sang. Ai! Sa mare s'apropa i mentre la filla es xupla el dit, la mare l'abraça compassiva. Però de sobte, la seva filla no està. S'ha esfumat.
desatomitzada. No entén res. I mira el buit que hi ha als seus braços. L'últim que experimenta és una angoixa desferradora pujant-li per la gola. En duem 2. En queden 19.998. 15 neandertals treballen en un assentament. Tallen ossos, fabriquen martells, destrals i contenidors pels aliments. Cadascú té el seu treball. De sobte, un martell queda suspès en l'aire, començant immediatament a caure. Tarda menys d'un segon en arribar a terra i trencar el silenci que hi ha. Després cau una pedra i després una altra. 4 o 5 colps a terra després, la resta de treballadors alcen el cap estranyats. Conclou un. Ja tornaran, pensen tots. De sobte, aquest també desapareix, deixant caure el palet i el tallant que duia a la mà. Una escultura del seu fill queda a mig fer. Els altres llancen per l'aire les seues ferramentes i corren fins a l'escultura per veure què ha passat, però pel camí 2 més desapareixen i els altres es detenen en sec. Guiats pel seu instint, corren cadascú en una direcció, fins que finalment ningú passa a la història. Ja, prou! A Shanidar, al nord d'Iraq, el més savi de la tribu ja té alguna cana a la barba. Pareix que la força i el vigor no es conserva fins a la mort, com estan acostumats. Allà la gent mor per les ferides, perquè es comencen a trobar malament i acaben morint. És tan major que no veu per un ull i és sord. Ha viscut tant i tants perills. El cuiden entre tots. Ja comença a fer calor i la tribu camina cap al nord, però com que són bons caminants no tenen problema a carregar amb ell. El cel s'enfosqueix i apreten el pas per arribar a la cova que utilitzen quan van per eixa zona. D'on traus tu això? És un gran forat a la muntanya, encara que no es veu des de terra. Encaren la falda de la muntanya amb ànim i claven els peus i les mans a terra per no caure rodant. Després d'un dur ascens arriben a l'entrada de la cova, el sostre de la qual es troba a molts metres d'altura. Conforma una cúpula que pareix estar construïda deliberadament i té 200 passos de profunditat, un lloc acollidor per passar l'hivern. Finalment arriba la parella que du el iaio damunt i es tomben a terra per descansar mentre la nit cobreix d'ombres la cova. Quan es desperta, tots els companys s'han esfumat, deixant el iaio amb totes les coses de la tribu. Segons pareix, ell no coincidia amb els patrons de reequilibri dels nanobots. Vols callar ja? Que pesada amb això! Brit! Brit! Professor Dobrowski, hola. ¿Ha vist passar Brit? Sí, ha passat enfadat cap allà, sense saludar. Sí, no sé què li ha passat. Veuré si el trobe. Gràcies. Esperes, professora. He estat pensant una cosa. Vull saber la seva opinió. Clar, digue'm. El meu gran projecte fou el que em va fer entrar a la missió. Bé, ja ho sap. Vaig anar a Everest i allà em quedé. Sí, utilitzar l'entropia de Fowler per reproduir el creixement de les ramificacions neuronals en un cultiu al laboratori. Això li feu encapçalar la Reminder 2. Encara sort que no acabà com Trochevsky amb la Reminder 1. Jo encara estic viu, però no sé si les conseqüències de la 2 seran pitjors que la 1. Què vol dir? Quan estava estudiant a Moscou i llegia Fowler, se m'acudia el projecte de les ramificacions. Però ja en eixe moment comencia a intuir que amb més ramificacions, més notable seria la desviació. És a dir, que un cervell més complex comportaria més errors en les prediccions. És pura estadística, no? En efecte. I pareix que està començant a passar. Els neandertals ja són prou desenvolupats com per a provocar errades a l'entropia de Fowler. Ho entenc. I quina és la seva preocupació? Que si ha passat una vegada, tornarà a passar. I cada vegada amb més freqüència. Té molt de sentit. Però arribarà un moment en què eixe increment de complexitat s'estancarà, no?
La complexitat del cervell s'estanca amb els sàpiens. Mire, acostes a la barana. Què veu? Gent? Molta gent. Parlant, interactuant, cooperant. Què vol dir? La fortalesa dels humans fou l'associacionisme. Molts cervells interconnectats. Això el fa més complex encara. Vaja, té raó. Som capaços de reproduir un cervell quasi a l'àtom. Però sempre hi ha una part que podem errar. I si intentem predir el que ocorrerà després d'una interacció de molts cervells, doncs el marge d'errada augmenta. És com si la interacció humana tinguera una mena de part oculta que no sabem ben bé com funciona? És una manera un poc profana de dir-ho, però sí. Fins que no puguem predir el 100% de les situacions, no podrem negar-ho. No sé com no me n'he adonat abans. He de parlar amb el Consell. Esperes, ha de fer-ho? Què passarà si se n'adonen? Doncs no ho sé. Hem de prendre una decisió. O almenys estar preparats. La veritat és que no sé si pot aportar alguna cosa o no dir-los-ho. Mediteu. Si té raó, només planteja un problema, no una solució. Continuaran fent correccions, tant si els ho diu com si no. Ja. A menys que trobe una solució millor, jo continuaria en silenci. No crec que els vinga bé que hi hagi una persona per la colònia dient que la missió fracassarà. Els ànims estan molt calents.